l'excel·lentíssim senyor Xavier Trias, alcalde de Barcelona, acompanyat per les autoritats, amb el secretari general de l'Esport, el senyor Ivan Tibau, president de l'alcalde, la senyora Maite Pando, representants de l'Ajuntament de Barcelona, el president de la Federació Catalana, el senyor Joan Viduendes, i altres personalitats que avui ens volen acompanyar. Acaben de donar el dret de sortida d'aquesta edició número 37 de la cursa del 2003. Enhorabona a tots per haver-la convertit en la més gran i més rigorosa del món. Avui participeu 81.014 atletes.
not knowing if we did alright. Some things are worth